El modernisme és el moviment de renovació artística a cavall de finals del segle XIX i principis del segle XX, conegut com a Art Nouveau a la majoria d'Europa i també com a Modern Style en els països anglosaxons, que es desenvolupà en el període històric conegut com la Belle Époque, que va del final de la Guerra Franco-Prussiana, el 1871, a l'esclat de la Primera Guerra Mundial, el 1914. El modernisme vol crear un art nou, rupturista, lliure i modern que trenqui amb els estils artístics dominants, tant amb l'academicisme eclèctic o historicista, com amb el rupturisme del realisme o de l'impressionisme. Es tractava de trencar amb el passat i establir un futur en el present en base a noves normes estètiques i artístiques que aspiraven a democratitzar la bellesa i socialitzar l'art fent-lo accessible a tota la població, amb objectes d'ús quotidià produïts artesanalment que són l'antecedent de la indústria del disseny. El modernisme no va ser un estil artístic centrat en la pintura, l'escultura o l'arquitectura, sinó que també va conrear les arts decoratives, les arts gràfiques i el cartellisme, l'art moble, el treball de l'acer i el vidre, nous materials de producció industrial, la ceràmica i la rajoleria. Els artistes modernistes es converteixen sovint en artistes integrals. Molts arquitectes, com és el cas d'Antoni Gaudí, no només projectaven edificis, sinó que també intervenien en el disseny de la seva decoració, el mobiliari i tot tipus de complements, fins i tot objectes d'ús quotidià. L'artista modernista s'aprofitava de les noves tècniques i materials industrials, però aplicava els coneixements i el saber fer de l'ofici tradicional. La nova estètica trencadora del modernisme, vist per una part dels seus contemporanis com a art degenerat, sovint ridiculitzat pels sectors més tradicionals de la societat, es caracteritzava per la inspiració en la natura i la geometria, tant en la forma dels elements decoratius i obres artístiques, com en el desenvolupament de noves tècniques constructives. Cas dels arcs catenaris, funiculars i parabòlics en l'obra de Gaudí. Ús de la línia corba i la simetria tant en les arts decoratives com en la construcció d'edificis. Tendència a la representació estilitzada dels motius artístics. Ús de la figura femenina en actituds gràcils i delicades amb tendència a la sensualitat, sovint arribant a l'erotisme. I ús de motius artístics, de caràcter exòtic o fantàstic, tant inventats com inspirats en altres cultures generalment orientals. Un dels antecedents directes del modernisme fou el moviment Arts and Crafts de l'artista i pensador socialista anglès William Morris, que volia acostar l'art a tota la població mitjançant l'artesania i les arts decoratives. Aquestes idees influïren en el cartellisme i la il·lustració, sent les arts gràfiques i la publicitat un dels grans exemples del nou estil artístic, amb autors com el txec Alfons Mucha, el francès Toulouse-Lautrec o el català Ramon Casas, alguns dels quals també foren grans pintors. La pintura modernista, en contraposició a l'academicisme i a l'impressionisme, abandonà la temàtica quotidiana per tocar continguts simbòlics i conceptuals, entre els que destaca la dona, la sensualitat i fins i tot l'erotisme. La tècnica pictòrica treballa la puresa de la línia i l'expressivitat del dibuix. També es fan servir molt formes de la natura, especialment vegetals, flors, fulles, tiges
i omplen tot l'espai, que formen també part dels motius propis de les arts gràfiques i les arts decoratives. Entre els principals pintors modernistes cal esmentar l'austríac Gustav Klimt i la seva obra El petó, el txec Alfons Mucha, l'holandès Jan Trollope o els catalans Santiago Rossinyol i Ramon Casas. Sense dubte, la principal art que resumeix el trencament del modernisme amb els moviments estètics del segle XIX és l'arquitectura, a la qual sovint es subordinen les arts decoratives. L'arquitectura modernista es va beneficiar de la producció industrial en massa de nous materials constructius com el ferro, l'acer, el vidre i el ciment, que van oferir grans possibilitats de renovació estètica i noves tècniques constructives basades en la línia corba. L'arquitectura modernista catalana és un dels millors exemples d'aquesta ruptura amb les formes, tècniques i l'estètica neoclàssica o historicista amb l'obra Antoni Gaudí. Casa Batlló, La Pedrera o el Parc Güell, però també de Lluís Domènech i Muntaner, el Palau de la Música, l'Hospital de Sant Pau, Josep Puig i Cadafal, la Casa Maller i la taverna Els Quatre Gats. L'arquitectura modernista es va posar al servei de la gran burgesia, aixecant cases particulars o palaus, però també edificis públics, hospitals, cellers, fàbriques, teatres, auditoris i esglésies. La rica decoració de rajoles, mosaics, vitralls, reixes, estucs, fusta i el disseny de qualsevol objecte domèstic, mobles, làmpades, vaixelles, catifes, vestits i joies, desenvoluparen el disseny i les arts decoratives com a element fonamental de l'estètica modernista, amb la invenció de noves tècniques com el trencadís. En el cas català, el modernisme fou un moviment artístic molt complet, que es va desenvolupar bastament també en la literatura amb autors com Narcís Oller, Joan Maragall o Santiago Rossinyol, i en la música amb compositors com Isaac Albéniz o Enric Granados. El modernisme va ser un moviment artístic que no només va arribar a totes les arts, sinó que també fou habitual als artistes que conrearen diverses arts paral·lelament al llarg de la seva vida, com Santiago Rossinyol, escriptor, pintor i cartellista, Alfons Mucha, pintor, cartellista, o William Morris, poeta, pintor i dissenyador.